L'objectiu de la Fundació Bait Altacafa és promoure i facilitar la integració social, cívica, política i cultural de les persones immigrades, sempre fomentant l'intercanvi i el diàleg entre diverses cultures i sempre sense pèrdua de la seva pròpia identitat. Bait Altacafa va néixer al 74 per la nostra fundadora Teresa Losada, que sempre va intentar deixar de parlar d'ells i de nosaltres per parlar únicament de nosaltres. Per tant, nosaltres acompanyem persones perquè se sentin veïns i veïnes, ciutadans i ciutadanes, se sentin part de la nostra ciutat. Bait Altacafa desenvolupa un conjunt de projectes molt divers per intentar donar resposta de forma integral a la necessitat de les persones immigrades, però sempre acompanyant i sempre sent i formant part d'una mateixa comunitat. Aquesta tarda hem estat debatent en el FEMUNTE sobre el tema de l'accés a la vivenda. En primer lloc, el que hem constatat és que entenem la vivenda com un dret a la llar, i entenem llar com un lloc de seguretat, un lloc on no preocupar-se per les inseguretats del dia a dia, un lloc on poder fer créixer el teu projecte personal i vital. Per tant, des d'aquest reconeixement del dret a la llar i des del reconeixement de totes les dificultats que qualsevol persona a dia d'avui té per accedir a la vivenda, sumats totes les dificultats de les persones immigrants i sumades totes les dificultats de les persones immigrants indocumentades, hem intentat trobar propostes per donar resposta global i local a la problemàtica de l'accés a la vivenda. Càritas és una entitat sense ànim de lucre de l'Església Catòlica i la nostra missió és acollir i acompanyar les persones en situació de pobresa i d'exclusió social amb el compromís de la comunitat cristiana. Avui hem parlat de la discriminació en l'habitatge, de la discriminació de les persones estrangeres per accedir a l'habitatge. Des de Càritas això ho tractem o bé des del servei de mediació, amb mediacions en temes d'hipoteques i de lloguer, incidint en la normativa en matèria d'habitatge, o aquest any, per exemple, el nostre informe anual va en relació amb aquesta gran problemàtica que és l'habitatge. I per altra banda, d'una forma més concreta, des del programa de migració tractem directament la problemàtica de les persones estrangeres a través de l'assessorament jurídic i de la sensibilització i denúncia pública de tota la població.